Hola, nins i nines! Soc la fada de la primavera. Vos en recordeu que vaig venir el curs passat a veure vos a l'escola? És que enguany vos volia tornar a visitar, però no puc sortir. Estic a la meva casa de l'arbre, en el bosc, i estic confinada, perquè hi ha el coronavirus i no em deixen sortir. No puc, però tinc moltes ganes de saber de vosaltres. Vos agradaria enviar-me una carta avui? I així em conteu com esteu. A què vos agrada jugar aquests dies a casa? Quin és el plat de menjar que més vos ha agradat? Amb què ajudeu els vostres pares i mares de casa? Ai, m'encantaria! Tinc moltes ganes de saber de vosaltres. Vos envio una besada molt, molt forta. Mua! Adeu! Fins l'any que ve!